L'entitat ecologista Ipsena ha entregat 100.000 firmes a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat a favor de mantenir l'os goiat al Pirineu. Aquest os es considera el responsable de la mort d'un ramat d'eugues les últimes setmanes. Ipsena creu que aquest fet no està demostrat i demana que s'adoptin les mesures preventives i es donin les subvencions previstes en el pla de reintroducció de l'os.